Bon dia, què tal? Com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia, l'espai d'opinió de Televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. Avui és 12 de juliol de 2024. Ens tornem a retrobar amb tots vostès amb temes sobre la taula de tertúlia per parlar-ne amb veus ripolleses. Avui les veus, per una banda, de la senyora Sílvia Orriols. Sílvia, bon dia, anava a dir bona nit. Bon dia i benvinguda. Gràcies de veritat per acompanyar-nos. També li donem la benvinguda a en Ramon Musac. Ramon, bon dia. Bon dia. Avui et farem treballar doble, eh? Sí, no, sou molt durs, eh? Avui al migdia tertúlia i al vespre cinema. Bueno, molt bé. No sé què serà millor, ja en parlarem. Ja saps que jo sóc de cinema, eh? Lo de la política és secundari. Doncs anem a veure què ens diu el dia d'avui, aquest 12 de juliol, que ja saben que, sens dubte, el tema destacat d'avui és el retorn de Rovira i els exiliats a Suïssa que tornen a Catalunya. Per altra banda, doncs aquesta crisi de la dreta espanyola que Abascal trenca tots els pactes amb el PP i les autonomies. I el motiu, el líder d'extrema dreta compleix l'amenaça davant l'acord PP-PSOE per acollir menors immigrats. Vox abandona els governs de la coalició com el País Valencià i retira el suport a les Balears. De fet, aquests governs de moment continuaran igual perquè tenen pressupostos aprovats. El problema vindria si no tinguessin pressupostos aprovats. Notícia que jo no crec que no és grata, empitjora el nivell del català i anglès a quart d'ESO, hi ha una millora en matemàtiques, castellà i ciències. Això és el que destaca el diari Ara, La Vanguardia. Doncs Vox surt dels 5 governs autonòmics i deixa el PP en solitari. Abascal acusa Núñez Feijóo d'agredir els seus pactes per haver acceptat el repartiment de menors migrants, que per cert a Catalunya en tocarien uns 31, i també Junts i el govern de Catalunya de moment s'està esperant aprovar aquest repartiment. El 44% dels alumnes catalans de segon d'ESO punxen en matemàtiques. El govern veu millores després de la desfeta en competències bàsiques el 2022. Biden, que perd suports entre els congressistes i donants i dins del seu partit, i també aquesta denúncia que ha sortit a tots els mitjans de comunicació d'una dona pakistanesa segrestada i torturada per haver deixat el seu espòs. Ens anem al periòdico. Vox trenca amb el PP i sortida dels governs autonòmics. També ens diu que el Partit Socialista de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya negocia la gestió del Prat sigui com la del Port, que psicologia es dispara com una de les carreres més triades, no sé si és que tots estem una mica malament, i la generació de l'Emil Jamal, que recordo les paraules que va dir un tertulià aquesta setmana aquí. Diu, perquè triomfa en el món del futbol, si no, no el voldríem. El País. Vox rompe los gobiernos con el PP en 5 comunidades. La líder d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, que retorna avui a Catalunya després de 6 anys fugida. Un segon informe de l'OCU no veu irregularitats en el cas de Begoña Gómez, que saben que és la dona de Sánchez, que ahir va anar al jutjat, li van dir, saben per què se l'acusa? No, doncs esperi, que parem el judici i li expliquem. Així anem. El Mundo. Abascal imposa a Vox deixar els governs per fer agitació i Marta Rovira, que s'avança a Puigdemont i retorna avui a Catalunya després de 7 anys de fugida. Tot això és el que tenim avui a la premsa, a més dels temes que vulguin els nostres tertulians, en aquest 12 de juliol, que el Ramon en deia, avui és el dia de la justícia, no? Sí, però no vull pas entrar-hi molt. No, sí, és el dia que mundialment es va declarar que la justícia havia de ser gratuïta. O sigui que tothom que sigui acusat ha de tenir un advocat defensor. Si se'l pot pagar, se'l paga, si no se'l pot pagar, li posarem. Bé, això és el dia que es va destinar a això. Després, si funciona o no funciona, no hi entrem. En podem parlar, no hi entrem. Ja saben que és divendres i ens agrada fer una mica de repàs del que ha passat a la setmana. Ja sabem que hi ha causes tancades, que per això Marta Rovira ha retornat a Catalunya per un defecte de forma, però, clar, n'hi ha un altre que ha obert un acte expedient contra el president Puigdemont, és allò de dir, si no m'agrada aquest, no obro un altre. Tens aquesta sensació, Sílvia? Sí, la sensació és que se'ns ha enganyat un cop més, no? Es veu que els catalans és fàcil això d'enganyar-nos, perquè cada cop caiem al parany, no? Es pacta una amnistia, però resulta que només ha servit perquè els policies que van estomacar catalans quedessin lliures de culpa, no? I en canvi, doncs,
continua havent-hi aquesta judicialització contra els polítics catalans. Per tant, lamentar un cop més que Espanya incompleixi els seus pactes i lamentar un cop més que els polítics catalans es prestin a ser enganyats amb aquesta facilitat que ens tenen acostumats. Celebrar que puguin anar retornant totes aquestes persones, perquè evidentment ningú ha de ser perseguit per qüestions ideològiques ni per expressar la voluntat popular i, per tant, en aquest sentit, contenta que puguin anar retornant, tot i que sembla que continuarà aquesta persecució. Bueno, jo penso que avui, com a mínim, tenim dues notícies que les podríem tractar de positives. Una és el retorn de la Marta Rovira i dels altres exiliats. Penso que és una notícia positiva i important, després de 6 anys d'estar a l'exili. És una mica allò d'anar fent el camí, el tema de l'amnistia, que és molt complicat, molt difícil, perquè ja sabem que la dreta està molt dura amb aquest tema i els jutges, alguns jutges que encara no s'han donat compte que en Franco ja es va morir, que també estan molt durs intentant posar-hi traves, però tot i així el tema de l'amnistia va sortint amb comptagotes a poc. Ara hem tingut aquesta cosa positiva, de que pugui venir la Marta Rovira i els seus. I, una notícia mínimament positiva. Sí, és veritat que llavors per un altre cantó ens diuen que el Puigdemont no, perquè hi ha una trama russa. Dius, ostres, una trama russa, vaja, precisament els russos ja han ficat aquí. Buscar alguna excusa, però espero que de mica en mica també anirà funcionant i també tindrem en Puigdemont aquí aviat. Aquesta és una notícia positiva. L'altra notícia positiva jo penso que és el trencament de Vox i PP. També penso que és molt important que finalment el PP deixi una mica el llastre d'aquesta extrema dreta tan retrògrada i cavernària com és Vox, que li feia molt mal, feia molt mal en el mateix PP. Home, ja sé que això no és una cosa gratuïta. L'excusa ha estat 400 nens migrants que s'havien de distribuir per Espanya. Una excusa una mica pobra, perquè si aquesta és l'excusa em sembla molt pobra. Penso que la realitat és que a Europa li deuen haver tocat el crostó al PP. Europa ja sabem que sempre, des que es va constituir Europa, sempre ha governat la dreta, sempre, i ara, després de les últimes eleccions, doncs la dreta també volen continuar governant, evidentment, sempre han hagut de menester la socialdemocràcia, en part, els liberals, en part, els verds, a vegades, fer pactes per barrar el pas a l'extrema dreta, i aquesta vegada també ho han de fer, i les últimes eleccions europees van ser bastant tristes i bastant alarmants, però sembla que es pot barrar el pas a l'extrema dreta, i crec que el trencament de Vox i PP ja ha influït més això gairebé que dels 400 nens migrants. Penso que ha anat una mica per aquí. Per tant, volia dir dues notícies per mi positives. El trencament de Vox amb PP i l'arribada de la Marta, de la Vilalta. Marta es diu, no? Marta Rovira, Rovira, jo dic Vilalta, Rovira, sí. No, Bicatana, i amb família a Ripoll. Sí. N'hi ha un altre que es diu Vilalta, sí, però és que ja m'hi faig un lío. A mi també em passa a vegades amb els noms Ramon, això no sé si és l'edat o és que tenim molts noms al cap. Ha parlat d'extrema dreta, ha parlat dels nens que arriben, que és curiós que només arribin nens, que no arribin nenes, no sé si és... Jo aquest dematí ho he llegit i he pensat, però és veritat, no m'ho havia plantejat mai, 400 nens que de vegades quan els hi fan els estudis ocis estan en edat militar i no són tan nens. Nens que tenen pares que se n'haurien de fer càrrec, que tenen un govern que se n'hauria de fer càrrec i que tenen un monarca que és una de les persones més riques del món. I, en canvi, hi ha aquesta premissa que nosaltres els hem d'acollir i els hem de mantenir, com si els contribuents catalans no tinguéssim prou feines a arribar al cap del mes. Jo crec que és absolutament escandalós
que se'ns obligui a acollir aquests menors que ja tenen una família, tenen un govern i tenen un monarca darrere, i que això no fa sinó fomentar l'efecte crida. És a dir, com que els anem acollint i els anem repartint, doncs en vindran sempre. I per tant això no té aturador, és un efecte incessant que va a càrrec nostre, com si no tinguéssim també prou problemes econòmics a aquest país. Tenim la sanitat, l'educació, absolutament tots els fronts desbocats, però en canvi ens veiem amb cor d'anar acollint persones immigrades que venen aquí amb clara vocació de ser mantinguts i que tenen un cost altíssim pel govern de Catalunya. De fet, si analitzem el que costa cadascun d'aquests menors al nostre govern és que és absolutament escandalós. I ho hauríem d'invertir en el nostre jovent i en fomentar la natalitat autòctona i no pas en anar acollint aquests immigrants que es llencen a la mar a la recerca de que els mantingui a Europa. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, bastant dur. Tot això bastant dur. Aviam, jo penso, per començar, ara només parlàvem de 400 migrants que s'havien de distribuir, a més és una cosa que ja es havia pactat abans, que s'havien de distribuir entre 48 milions d'espanyols, que això no és res. Això no és res. Però bé, només parlàvem d'això. Però bé, sí, és veritat, a les Canàries hi ha 6.000 nens per ser distribuïts algun dia o un altre. En edat militar, nens en edat militar. Sí, és veritat. Però bé, em sembla que hi ha una cosa que l'hauríem de tenir en compte. Almenys jo, per mi, m'afecta molt i em preocupa molt. Aviam, quin és el problema de la migració? La migració pot tenir moltes arestes i pot tenir molts matisos, però hi ha un denominador comú amb la migració. La migració ve per culpa de les enormes desigualtats que hi ha al món, per l'enorme misèria que hi ha al món. Hi ha països que la gent es mor i la gent han d'emigrar perquè no es volen morir. Estan farts de morir-se, volen viure. Sí, però tot Àfrica no cap a Europa. Tenen dret a viure. Si vostè mesura les dimensions d'Àfrica, no hi cap tot Àfrica dins d'Europa. Hi ha d'haver límits. Això ja hi estic d'acord. Però el motiu de la migració és que hi ha gent que viu malament, que passa fam, que hi ha misèria, que la gent es mor, no arriben adults. Sí, però també en tenim de gent d'aquí que passen misèria i els hi costa arribar al cap del mes, i ningú els ajuda. No, una cosa no treu l'altra. Jo només dic que amb els migrants hem de ser una mica més empàtics i saber una mica més quina és la problemàtica. Encara més? Som el país d'Europa que ha acollit més immigració, Cap país europeu té el percentatge d'immigrants que té actualment Catalunya. Hem acollit molt per damunt de les nostres possibilitats, posant en risc no només la nostra cultura, sinó la nostra seguretat, la nostra economia i els nostres serveis públics. D'acord, no ho sé, no hi estic d'acord, no som pas el país que en tenim més, però és igual, en tenim bastants. Però el problema és, aviam, hi ha una gent que viu en la misèria i aquesta gent què ha de fer? Morir-se a casa seva? Han de venir tots aquí. La solució és que vinguin, que es llencin a la mar arriscant la seva vida i vinguin aquí a ser una càrrega social pels catalans. Aquesta és la solució. Són tan valents i estan tan desesperats que es llencen a la mar sabent que un 30% morirà ofegats. Intenten saltar la tanca de Melilla quan saben que 30 persones... Perquè saben que quan arriben aquí se'ls regularitza la situació i se'ls regala absolutament tot. Per això venen. És el que busquen. Si hi haguessin deportacions en calent i veiessin que no té cap... O sigui, que llançant-se a la mar no obtindran cap benefici, sinó tot el contrari, que hi haurà un risc a canvi de res, no n'hi aniria cap en pastera, cap. Estem provocant un efecte crida i, per tant, estem contribuint a que es mori gent a la mar. Que tu ets partidària que es morin a casa seva. No, jo soc partidària de que... Així no ens entenem. Si s'ha d'ajudar la gent... Si es moren a Mauritània o es moren al Senegal... Jo estic completament d'acord en dedicar recursos a que ells puguin desenvolupar-se. El que no estic d'acord és en acollir-los a casa nostra. I, de fet, la majoria de persones com vostè que defensen aquest volem acollir sense límits, quan els hi proposes que a casa seu n'acullin un parell, tots et diuen que no. Vostè n'hi té cap a casa? No n'hi tinc cap a casa. No, A costa de les arques públiques és molt fàcil que vingui tothom. Però la solidaritat és quelcom privat individual, o hauria de ser quelcom privat individual. I vostè vol que la solidaritat sigui pública. Això no és així. Això ja no és solidaritat, això és imposar-nos una càrrega. Jo no en tinc cap a casa i no vull presumir de mi mateix perquè no he vingut aquí a parlar de mi. Però, aviam, fa 30 anys que estic amb ONGs treballant al Tercer Món. He estat al Senegal, he estat a Gàmbia, he estat a Guatemala, a Nicaragua, i fa 30 anys que estic amb ONGs treballant amb UNRWA, amb moltes ONGs. Per tant, el de
la Sí, però a casa no n'hi solidaritat. té cap. A casa no els tinc, però és igual. Col·laboro, he col·laborat molt. És el que li estic dient jo, col·laborar perquè puguin desenvolupar-se, perfecte. Acollir-los indiscriminadament a casa nostra sense cap limitació, evidentment que no. Però si no poden viure a casa seva, què han de fer? Vostè ho entén que tot Àfrica no cap a Europa? Doncs per què uns quants poden venir i tenen l'opció de sobreviure i d'altres no? Està condemnant a la resta que no poden venir a morir-se al seu país igualment. No és més lògic invertir aquests recursos en que puguin desenvolupar-se en el seu propi territori i puguin sortir-se'n per si sols? Totalment. En comptes de ser una càrrega per a la societat catalana? Totalment. Perquè arriben aquí i no hi ha recursos tampoc per ells. S'aboquen molts recursos en detriment dels catalans. Però un cop fan 18 anys se'ls abandona al carrer i comencen a delinquir. Aquest és un model vàlid d'acolliment? Acollir quan no hi ha recursos per poder fer-ho? Aquest és el problema que hem de resoldre. Aquest és el problema que hem de resoldre. La gent ha de venir aquí, ha d'estar acollida... No, la gent no ha de venir aquí. És que el problema es resol sense que hagin de venir aquí. Bueno, si no venen, no venen. Però si venen, han de venir aquí, han de ser atesos i han de poder treballar i s'han de poder Però aquesta atenció no pot ser en detriment dels autòctons. No es pot abandonar. La gent gran d'aquest país està cobrant unes pensions minses que no poden arribar al cap del mes i en canvi estem gratificant tota aquesta immigració amb subvencions absolutament desorbitades. No és veritat. Això és injust. No és veritat. No tenen subvencions. I treballat tota la vida estan cobrant misèries. No tenen de subvencions. El cost que cada mena suposa a les entitats públiques, vostè l'ha calculat? Són 30.000 euros anuals cada mena, eh? Aquests diners no es podrien invertir en els avis que han cotitzat tota la vida i que no tenen diners per anar a una plaça de residència pública? No, també no dona per tot el sistema, eh? No hi ha pas diners per tot. Sí que dona. Aviam, estem parlant d'un món que és completament... Estem parlant de prioritats. Per vostè quina és la prioritat? Salvar el tercer món o que les persones que visquin a Catalunya, independentment de si han nascut aquí o han nascut a fora, tinguin un bon nivell de vida. Per mi és garantir que els ciutadans de Catalunya tinguem un bon nivell de vida. I això comporta unes limitacions en l'entrada de nous habitants. És així. I el tenim en comparació amb la gent del tercer món. El tenim. En comparació amb la gent del tercer món, aquí vivim molt bé. I la migració... Cada cop menys, eh? La migració, escolta, la migració és imparable, no pots posar portes al vent. No, és imparable, no? Si vostè no regularitza, deixaran de venir, eh? Esclar que és imparable. El dia que siguis independenta, si poses la marina de guerra allà a enfonsar les pateres, no. Perdoni, però a les costes de Palamós no hi arriben pasteres, eh? No, la immigració és imparable. Mira, la frontera entre Estats Units i Mèxic és la frontera que passen més emigrants contínuament. I això no ho para ningú. La frontera de Texas... Nosaltres no fem frontera amb Àfrica ni amb Sud-amèrica, La frontera de Texas, no, però vull dir que la migració en general, jo parlo de la migració en general... A Andorra hi ha el mateix percentatge d'immigrants que a Catalunya, no? Em sembla que no, Els migrants es busquen la vida i tenen dret, perquè tenim molts drets. Tenim molts drets. El dret a tenir una pensió, el dret a tenir una... No existeix el dret a migrar, no és un dret a migrar. El dret a la vida. Sí, el dret a la vida el tenim tots. És el dret més important. És el que li estic comentant. És el dret més important. I tu els hi negues amb aquesta gent el dret a la vida. Jo els hi nego el dret... Això és fastigós, ho sento. És fastigós, eh? Això... No, vostè pot opinar el que lliurement vulgui. Negar el dret a que aquesta gent s'està morint a casa seva. Vostè mateix admet que no queben tots a casa nostra. Vostè mateix ho ha admès. Llavors, qui és vostè per decidir aquest el deixo entrar i aquest no el deixo entrar? I per tant, aquest viurà i aquest morirà. Què és Déu, vostè, per decidir això? No, evidentment que no. La solució no és que tota aquesta gent traspassin el continent cap a Europa, perquè és que Europa es morirà. Vostè ho entén, que quan arribin tots aquí això fallarà? El sistema fallit dels seus països l'exportaran cap aquí? Evidentment. Està començant a fallar la sanitat, estan començant a fallar tots els serveis públics. Per què? Perquè no hi ha partides pressupostàries suficients per mantenir aquests serveis públics per la població autòctona més la població que arriba. Si no augmentem el nombre de contribuents, de les persones que contribueixen a les arques públiques, és evident que el sistema falla. És evident. No hi ha diners per tots. En època de vaques grasses doncs es poden fer alguns excessos, però ara mateix no estem en aquesta situació. I tot el que donem a aquesta gent va en detriment de la gent del país. I vostè potser és molt humanista i pensa que el món és casa seva, no? Però per mi casa meva és Catalunya. Jo el que defenso són els interessos dels catalans. I és evident que hi ha moltes desigualtats i que hi ha continents que hi ha gent que s'ho passen molt malament. Però, evidentment, si deixem entrar tota aquesta gent aquí sense un mínim de garanties, sense haver filtrat qui té antecedents i qui no, el problema el tindrem a casa nostra i ho estem veient cada dia al carrer amb les lluites de matxets i les baralles. Hem importat tercer món i ara ens estem tercermunditzant.
Aquest és el model de vida i de societat que volem pels nostres fills i nets? Jo no. Vale. Ara em toca? Em toca? Vale. No, aviam. No podem... Aquesta gent tenen el dret a viure, tenen dret a buscar-se la vida. Si nosaltres visquéssim malament, també marxaríem. I també marxaríem i ens buscaríem un lloc millor per viure. També ho faríem. I ells tenen dret a fer-ho. I tenen dret a anar allà on puguin. I no és bo per ningú, a cap d'aquesta gent que venen, li agrada marxar del seu país, deixar la família, la seva cultura, deixar els seus amics i anar a un país que només se'ls mirarà per sobre l'ombro i on a més tindrà moltes dificultats per sobreviure. A ningú li agrada això, però han de marxar perquè no tenen altra solució. I això, aquesta empatia l'hauríem de tenir una mica més. Ja ho sé que no tots, jo no estic parlant que hagin de venir tots a Catalunya, però necessitem, Europa, a més, Europa necessitem emigració. I això està reconegut per tothom, fins pel Banc Europeu, que hi ha d'haver un percentatge d'immigrants que vinguin si volem que es mantingui el sistema, si volem que es mantingui el sistema de pensions, si volem que es mantingui el creixement. Necessitem un tant per cent d'immigrants, però jo no em ficaria tant amb el tant per cent que necessitem i que no necessitem, sinó en el dret que té la gent de viure. El dret a la vida és el més important que hi ha. I jo ja et dic que he corregut, per sort, he tingut la sort de córrer a alguns països, i jo quan estava al Senegal estava amb una tribu plena de nens tan macos, tan alegres, amb tantes ganes de viure, preciosos, t'enamoraven, aquella canelleta tan macos. I quan jo estava encantat, i quan tancava els ulls i pensava el 40% d'aquests nens no arribaran adults, perquè hi ha una mortalitat infantil tremenda, tremenda. Llavors, aviam, ningú nega aquest drama, ningú nega aquest drama. No hem de fer res pel tercer món. És el que li estic dient. Cal invertir perquè puguin desenvolupar-se per si sols i puguin sortir-se'n, en comptes d'implantar aquest model de que vingui tothom cap aquí i nosaltres ja pagarem. No, això no funciona així. Per què no ho fem? Perquè els governants actuals estan més interessats en importar immigració, perquè també genera tota una sèrie d'interessos econòmics, que no pas en resoldre realment i d'arrel el problema que hi ha al tercer món, evidentment. Això és veritat, perquè si anem a ajudar al tercer món, després al final acabaran que se'ns emportaran les fàbriques, això també és veritat. Però, aviam, aquí necessitem un tant per cent d'immigració, la necessitem i és evident. I després... Estem sobresaturats ara mateix d'immigració. No estem sobresaturats, no ho estem. No ho estem. A tots nivells. Tenim un 16% d'immigrants a Catalunya. I lligant-ho amb un altre tema per poder també abordar la resta de temàtiques. Menys d'un 30% de catalanoparlants. Això ens ha conduït les allaus immigratòries. A dissoldre la nostra cultura i a posar en risc i amenaça la continuïtat de la nostra llengua i de la nostra cultura. Perquè cada cop hi ha menys parlants del català i els que hi ha, cada cop el parlen pitjor, que és el que comentàvem. Ha baixat dràsticament el nivell de català. Estem parlant un català que els nostres avis no haguessin entès, pràcticament. Això és preocupant. I amb això també té un paper important la immigració. Perquè, evidentment, els catalans no hem deixat d'enraonar català, però tots aquells immigrants que han vingut no s'han incorporat a la cultura i a la llengua catalanes, no s'han incorporat a la nostra nacionalitat. Vostè deia fa un moment que abandonar la seva cultura i el seu país no era pas agradable. És que el problema és que no abandonen la seva cultura, abandonen el seu país però implanten la seva cultura a casa nostra, posant en risc la continuïtat de la nostra pròpia cultura. A més, què volem? Que a més de que venen aquí, que s'han jugat la vida, que han passat una misèria, que han viscut en uns països de puta misèria i que s'han jugat la vida per venir aquí. A més, volem que siguin macos, alegres, divertits... No, volem que s'integrin. I que ballin sardanes amb No, però que aprenguin el català, sí. Bueno, ja ho fan. Ja ho fan. Home, 30% de catalanoparlants. On t'ho veu que ho facin? Escolta, 30% de catalanoparlants. Tota la mainada filla d'emigrants que viuen a Ripoll, que van a l'escola i ja parlen el català. Saben el català, però no vol dir que el parlin. I una llengua no es conserva sabent-la, es conserva enraonant-la. Però els ensenyem el català. És que els hem de deixar temps, un parell de generacions. Jo ja entenc que a la gent gran li costa. El percentatge de català van de ballada, no va en augment a base de generacions. Jo si hagués hagut d'emigrar cap a Alemanya,
No hagués après alemany, vostè? M'hagués costat un ronyó, Sí, però l'hagués hagut d'aprendre, per força, per força. Però m'hagués costat molt. No demanem a aquesta gent que ara en un any ja parlin perfectament el català. No estem posant límits. I a més, jo et dic, tinc veïns magrebís, nens petits, que van a l'escola i em fa molta gràcia quan els sento parlar en català. Perquè aquests són descomptats. És que no li hauria de fer gràcia, és que hauria de ser la normalitat del país. És que no li hauria de fer gràcia. Que m'agrada sentir-los parlar en català i s'integren i no hi ha problema. I si els tractem bé i els acceptem i els deixem que es desenvolupin, aquesta gent s'integren. Sí? Ara, jo no sé la quantitat, ja ho sé, que diràs, no, és que n'hi ha masses, n'hi ha pocs, no ho sé. Això ja és discutible. Jo només et parlava el problema de la migració. El problema de la migració és la misèria. I si no resolem la misèria i les desigualtats socials, la migració no la resolem. No, però és que estic d'acord amb vostè. La immigració, el problema és la misèria. El que passa és que aquesta misèria ens l'acabaran imposant a nosaltres. Perquè el que no podem fer des de les societats occidentals és assumir aquests percentatges d'immigració que ens empobreixen i ens devaluen els serveis públics. O ens enriqueixen. La teoria és preciosa, però la pràctica ja la coneixem al nostre dia a dia. La multiculturalitat és bona. Ah, sí? Sí, la multiculturalitat és bona. El món sí, però si volem preservar la multiculturalitat del món és necessari que cada cultura sigui dominant i majoritària a la pròpia terra, perquè si no se'ns menjaran, i la cultura catalana la primera. El 30% de catalanoparlants en un país on fa menys de 100 anys érem el 100%. És evident que hi ha un procés de substitució cultural i lingüística. Fa 40 anys, tota l'escola era en castellà. Tots els diaris i la televisió eren en castellà. Ens obligaven al castellà i no es va perdre el català. Home, però ha reculat, No s'ha perdut, però ha reculat. S'ha guanyat molt, perquè ara tenim televisions en català tot arreu, els diaris... Sí, però cada cop es parla menys, Tots en català. Però cada cop es parla menys. Cadascú parla el que vulgui, però no s'ha perdut i el català no es perdrà. No tingueu aquesta mania. Això també és una mania que el català es perdrà, no es perdrà. I a més... Celebro el seu optimisme, ja m'agradaria ser tan optimista. És que a vegades quan vas a Barcelona penses que no és Catalunya. Però això em passava a mi quan era jove. Estem al Regne Unit perquè de veritat que al Passeig de Gràcia es parla anglès, ni castellà. O sigui que tenim un problema amb la llengua. Això em passava a mi quan era jove. Jo quan era jove, tenia 14-15 anys, anava a Barcelona i em passava tot el dia sense dir una paraula en català, perquè anaves a prendre un cafè, anaves al cine... Doncs mal fet, perquè vostè s'havia de mantenir en el català i donar exemple. Sí, però ningú en parlava, m'entens? I això passava fa 50 anys. I ara no passa, Pots anar a Barcelona i t'atenen en català. Ja em dirà quin va arribar de Barcelona, perquè, escolti... Jo també ho voldré saber, Perquè de veritat que costa. Una altra cosa és que tu mantens igualment el català, però que quan tens en castellà... Jo crec que amb aquest tema som una mica massa exagerats. Som exagerats? Sí, no es perd el català. Que un país tingui por de perdre la llengua? No, però no la perdrem. I no hi és aquesta por, no existeix. Però per més que ho repeteixi 20 vegades, això no passarà, m'entens? La qüestió és que està reculant a uns nivells... Els lingüistes adverteixen que per sota del 30% les llengües estan sentenciades a mort i que, per tant, ja no són recuperables. El català està fregant aquest 30%, Som en una situació límit, I jo celebro molt el seu optimisme, però m'agradaria que es basés en dades, i no es basa en dades, es basa en metàfores, és que no es perdrà mai. Però és que dient això, la llengua va reculant i es va morint, Això de que no es perdrà mai tampoc és veritat, perquè s'han perdut moltes llengües al llarg de la història. I el català hi va per camí, Al llarg de la història s'han perdut moltes llengües. Jo no sé què passarà amb el català d'aquí 300-400 anys, però cap de nosaltres no hi serem pas. Per això, que d'aquí 300-400 anys es va perdre l'idioma dels romans, el llatí, es va perdre el grec pràcticament. I a vostè no li agradaria que es preservés el català i que continués? Sí, i tant, que sí. Jo soc molt catalanista, molt, i defenso el català, i llegeixo en català, i esclar que sí, i soc nascut aquí, els meus avis també. Això no hi ha cap problema, però no tinc aquesta por. Al contrari, jo el que voldria és que si fóssim una societat d'acollida, una societat més humana, que entenguéssim els problemes dels altres, que tinguéssim més empatia amb l'altra gent. Però el qui ve té empatia amb la cultura catalana i amb els catalans? Sí. Perquè això potser hauria de ser recíproc, no? I no hi és. Sí que hi és. Els immigrants venen aquí, volen les ajudes, volen els serveis, ho volen absolutament tot, però hablen castellano o vull el prospecte en àrab perquè no ho entenc. No, escolta'm, si vens aquí t'has d'adaptar al que hi ha aquí, Sí, però no el primer dia.
És que ningú No el està dient que primer hagi de ser el primer dia. No el Quants primer anys dia. fa que estem rebent allaus immigratoris? Quantes dècades fa? I quants n'hi ha? I quants guetos i contracomunitats hi ha arreu de Catalunya? De persones que no s'han integrat. I quants n'hi ha que estan integrats? Molts. Molt pocs. Vagi a Salt, si us plau, o vagi a Manlleu, a segons quines barriades. Ja hi he anat, ja ho conec. És el Marroc, o és Colòmbia, o és... Estan fundant els seus països damunt casa nostra, en comptes de diluir-se la societat on han anat a raure, i és així. Ens passem una mica, som una mica massa exagerats. No és veritat. No és veritat que Catalunya tingui... Tenim un 16% de migrants, 1.200.000. Perdoni, aquí no hi compten ni els il·legals, no hi compten els nacionalitzats, aquestes dades són absolutament falses, és molt més que un 16%, molt més. Vai, això és l'única catalana, ets tu, vai, perdona. No, ningú ha dit això ni ha parlat de donar carnets de catalanitat. Li estic dient que el percentatge d'immigrants és molt superior al 16%, perquè hi ha moltes persones que accedeixen al DNI espanyol al cap d'uns anys de residència, perquè tampoc s'hi compten els que han nascut aquí. I els que han nascut aquí, la majoria, algun s'integrarà, evidentment, i serà català, però la majoria perpetuaran la cultura dels seus pares i els seus valors antioccidentals, i per tant els hauríem de comptabilitzar com a estrangers, i no es fa. Per tant, és molt més que un 16%. I si calculem el percentatge de naixements que hi ha damunt Catalunya, és que són el 35 o el 40%. Per tant, en molt poques generacions, quin paisatge humà hi haurà aquí a casa nostra? Quina cultura prevaldrà a casa nostra? La mateixa que tenim ara. No és veritat, no és veritat. No és veritat. Sí, millorada. Vostè veu que va cada dia millor Catalunya o cada dia va pitjor? Jo veig barbària als carrers. Veig actituds absolutament antidemocràtiques arreu. No és veritat. Ets exagerada. Ostres, llegeixi els diaris, agoiti les notícies. Cada dia hi ha assassinats a Catalunya. Abans, és el que dèiem, per la nit de Sant Joan, abans comptabilitzàvem quants havien perdut el dit amb els petards. Ara comptabilitzem morts de punyalades, de cops de matxet, de cops de destral, una violència mai vista fins ara. Sobretot la violència masclista. I no és pas ben bé dels emigrants, la violència masclista. Bastant. Si vostè repassa precisament les dades de violència de gènere, veurà que la població immigrant ha incrementat, i molt, i ho reconeix el propi Consorci de Benestar Social de Ripoll, les dades sobre violència de gènere. Es deuen en gran part a la immigració. El que no podem fer en aquest món global que vivim és un oasi. Un oasi en què tot sigui perfecte. Però com millor sigui la situació, més bé, no? Perquè no ho fa ningú. El problema, mira, ja et dic, als Estats Units els estan entrant milers de persones d'Amèrica. I vostè creu que la dinàmica dels Estats Units és correcta? Quants assassinats hi ha cada dia als carrers? Quanta violència hi ha cada dia als carrers? Això és un model a seguir? No, aquest és el problema. Per això et dic que la immigració és imparable. I el que hem de fer és assimilar-la i procurar atendre-la bé i procurar que s'integri i que ens sortim més Lamin Yamals que no pas... Això és teoria, però a la pràctica ja hem comprovat que no funciona. Que no s'integren, que porten violència als nostres carrers, que porten actituds antioccidentals, que qüestionen fins i tot les nostres lleis civils. No hi estic d'acord, la majoria estan integrats. La majoria, els que troben feina i els que poden anar a l'escola, s'integren. No és cert. Que aprenguin un idioma no vol dir que s'integrin a la societat ni als nostres valors. No és cert. Ara has parlat dels valors occidentals. Quins són els valors occidentals? Per començar, el respecte a la llibertat d'expressió, el respecte a la diversitat d'opinions, el respecte a la diversitat d'opcions sexuals, no? L'homofòbia s'ha incrementat i moltíssim per culpa de l'arribada de persones del continent africà. Amb persones com vosaltres. Com nosaltres. Sí, com l'extrema dreta. Caram, jo he defensat des del minut zero els drets dels homosexuals. Des del minut zero. Per tant, no sé quin comentari ha fet ara. Basis en evidències, no pas en prejudicis. Això és prejudicis. Tota una societat. Vostè sí que està criminalitzant una opció política sense conèixer-la. Esteu criminalitzant a tota una societat. Aquests valors occidentals quins són? Els que anàvem al tercer món a explotar-los, a robar-los i tots, i fins i tot a tirar-los bombes. I com que nosaltres, o els nostres avantpassats van anar a explotar-los amb ells, ara és just que ells ens explotin a nosaltres? O sigui, la colonització d'Europa d'Àfrica era incorrecta i la colonització que està exercint ara el continent africà contra Europa és correcta? Hi ha un dret que està per damunt de tots els drets. Fins i tot el dret de la cultura, però el dret a viure a Catalunya no, El dret de viure. Una cosa és el dret a viure i l'altra cosa és el dret de viure a Catalunya, Són dues coses diferents, Però és que a Catalunya no és pas el lloc que en venen més. Escolta, Déu-n'hi-do.
agafem el mapa de la... Jo no vull intervenir perquè de veritat que ho esteu fent molt bé. Però agafem el mapa d'immigració arribada a tot l'estat espanyol i... Tots cap aquí. Catalunya... No és veritat. Home, són dades oficials facilitades pel propi govern espanyol. És que si no ens creiem ni les dades oficials del govern espanyol, una altra cosa és que estiguem a favor de la immigració o no, però les dades són dades. La realitat és la que és. El de l'Institut Nacional d'Estadística ja els sé. Sí. Catalunya és el lloc on hi ha més immigrants. A Catalunya, després de Madrid i de les Balears, és el lloc que... A favor o no és això? I els llocs que n'hi ha menys, doncs La Rioja, Logroño, Sòria, què vols que vagin a fer Logroño i Sòria? És lògic. I què hi han de venir a fer a Catalunya? Doncs aquí encara poden treballar. Que la nostra situació és molt bona, econòmicament. Aquí encara es poden treballar. Que tenim la sanitat en màxims per poder anar acollint indiscriminadament. A on va la gent? Allà on pot viure. A on pot viure. No poden anar a Sòria i a Logroño, perquè si els de Logroño marxen, imagina't com han d'anar. Si no trobar feina la gent d'aquí, si no troba feina la gent d'aquí, per què ells pensen que poden trobar feina? I quants d'aquests immigrants que arriben no s'incorporaran mai al mercat laboral, però en canvi cobraran subvencions? Quants? No tants. No tants. Però vostè no dona dades, diu no tants, la llengua no es morirà mai. Esclar, això és molt maco, són grans frases, però basem-nos en la realitat. La realitat és que estem col·lapsats. No estem col·lapsats. La realitat és que els serveis públics cada dia són més deficitaris. La realitat és que la societat del benestar s'ha acabat i que encara contribuïm a que avanci més aquest deteriorament anant important cada cop més allaus immigratoris. No. En Ramon, i canviant de tema perquè avui demandem més coses. No, però és que això de que la societat del benestar se'ns ha acabat a nosaltres és tremendo. Això no és veritat, això no s'aguanta per enlloc. No estàvem més bé fa 25 anys els nostres pares que nosaltres ara? No, mai. Ara estem més bé que hem estat mai. Ah, caram. I jo ho sé, tu també ho saps, però jo ho sé més bé que tu perquè soc més vell. No per més savi, per més vell. Per edat, això. Perquè quan jo tenia 14 anys ens van fotre a treballar a la fàbrica. No parlem de quan vostè tenia 14 anys, li estic comentant de fa 25 anys, 20-25 anys. Jo soc producte del fracàs escolar. Jo vaig sortir 14 anys de l'escola, que no sabia fer l'home un canuto, i em van fotre a treballar. I guanyàvem una misèria. I a casa teníem un pis d'anar marxant, no? Que amb prou feines hi havia... Però és que avui la gent no es poden comprar ni un pis, vostè n'és conscient d'això. hi havia quarto de bany a casa meva quan jo era petit. Per sort, les societats han avançat. Per sort, la nostra societat... El que passa és que el jovent d'avui no pot accedir a la compra d'un pis, La nostra societat ha guanyat molt gràcies a molta gent que ha lluitat. Molta gent. I jo també estic content perquè en el meu moment també vaig lluitar a través dels sindicats o d'altres coses. Perquè tinguéssim aquesta societat millor, més avançada, amb més drets, i que la gent visqués més bé. I jo crec que ara estem molt més bé que ho estàvem fa 40-50 anys, molt més bé. Vostè parla molt del dret a viure, però també hi hauria d'haver el dret de sortir tranquil al carrer. Sense patir per si et claven una ganivetada a la cantonada, que és el que està passant arreu del país, no? Per tant, potser que primer comencem per garantir els drets dels ciutadans de Catalunya, més que no pas per lluitar pels drets dels altres. Ningú et clavarà una ganivetada. Perquè a vostè no li ha passat. Quants catalans s'hi han trobat? Que a vostè no li hagi passat, doncs, goiti, felicitis, perquè ha estat un dels afortunats que no li ha tocat la grossa. Sí, soc l'únic, es veu que soc l'únic, sí. Vaja, mira, quina alegria. Soc l'únic català que no m'ha passat mai res. Home, no ens passem, eh? Ripoll mateix és un poble supertranquil. No és cert. Si vostè repassa els informes policials diaris, abans d'ahir un robatori, ahir dues baralles. No arribem al 12% de migrants. És un poble tranquil·líssim. Són dades falses. Tranquil·líssim. Home, sempre n'hi ha hagut tota la vida, tota la vida. Quan jo vaig estar a l'Ajuntament ja fa 30 i pico d'anys, també ens queixàvem que havien robat en una botiga, no eren pas emigrants. Llavors, bueno, poder eren un altre tipus d'emigrants que havien vingut d'altres parts d'Espanya. Però també passava, sempre ha passat, però no ha estat una... A veure, vostè si repassa els informes policials veurà que hi ha hagut increments del 200 i del 300 i del 400% en els principals delictes a Catalunya. Per tant, no em digui que això ja passava fa 30 anys. Podia haver passat, certament, però no en el percentatge que ho estem visquent avui en dia, no en el percentatge actual. Els informes policials no diuen això de cap manera. Les violacions a Barcelona no sé si van augmentar un 200% el passat estiu. Això ho diuen els informes policials, vostè ho nega? Doncs negui la realitat, negar la realitat es pot. I poder ens hauríem d'haver posat més farrocos amb això. O sigui, per un cantó nega que hi hagi aquesta violència, però per l'altre diu que ens hem de ficar més seriosos. Poder quan vàrem retirar la llei del sí a sí, poder
ens vam equivocar molt, per culpa d'uns O quants jutges. potser en comptes d'anar legislant sobre la marxa, hauríem de garantir que tot aquell immigrant que entri ho faci en unes condicions òptimes i, a més a més, revisar antecedents penals per veure si aquella persona està neta o no, perquè hem deixat entrar violadors, hem deixat entrar lladres, hem deixat entrar assassins, i ara els tenim a les presons catalanes a pensió completa a costa dels contribuents catalans, havent fet mal a la societat catalana. Això és horrorós. Ramon, i vaig a l'última pregunta, perquè ens queden 4 minuts, perquè, clar, vols respondre això de les presons catalanes? No, és que no acabarem amb la Sílvia, perquè ella... Per això dic, és que no volia trencar jo... Una mania tan obtusa amb el tema de la immigració que no entendrà pas mai que també són humans, que també si els punxes els hi Ningú ha dit que no siguin humans, i que també tenen drets, i que també tenen drets. I deures, que aquesta és la part que de vegades s'oblida, que de deures no en tenen cap aquí en aquest país. Que sí, que els tenen tots els deures que tenim nosaltres, els mateixos. Sí, i tant. Els mateixos, i si no els tenen, doncs culpa nostra de no fer-los complir. Evidentment que és culpa nostra. És que els burros no són ells, els burros som nosaltres per haver permès el que s'ha permès en aquest país. Home, i tant. Aviam, jo penso que amb això és molt equivocada, però bueno, cadascú té les idees que té. Jo penso que és molt equivocada i no ho resoldrem. El tema de la immigració no podem posar portes al vent. Tu parles només de Catalunya. Al contrari, hem d'obrir portes i que vingui tothom fins que no quedi res aquí. Tothom que pugui. A Europa fa falta molta gent. I ho saben els europeus. I en comptes de fomentar la natalitat dels autòctons, millor que vinguin i ens substitueixin. I d'aquí 4 dies es perdin les nostres llengües, els nostres valors, les nostres lleis, i aquí siguin com l'Iran, directament. És un dret, jo no aniré mai contra les dones, és un dret que tenen les dones, si volen tenir un fill o si volen tenir 4, facin el que vulguin. És un dret de la dona i que facin el que vulguin. Aquí, per sort, tenim una cultura que ens fa conèixer les coses com són, sabem de sexualitat, sabem d'anticonceptius, tenim possibilitats, i les dones volen viure i volen disfrutar i potser no volen tenir 4 o 5 fills. Potser tampoc se'ls facilita que els tinguin, Això no m'hi fico. Potser tampoc es facilita que els tinguin. Amb això no m'hi fico. Que facin el que vulguin les dones, són prou intel·ligents. Potser si l'administració intervingués hi hauria molts més catalans que s'aventurarien a tenir famílies nombroses, però en les condicions en les que vivim com ens hem d'aventurar a tenir famílies nombroses? Que els tinguin si volen o no volen. Tenen cultura, tenen coneixements. O sigui, hem d'alimentar els menes del Marroc, però en canvi no hem de subvencionar la natalitat autòctona. Aquesta és la conclusió? Si ve mainada aquí, no venen delinqüents. Home, per l'amor de Déu, miri els percentatges de menes que han delinquit damunt Catalunya. Parli amb qualsevol policia local o amb qualsevol agent dels Mossos d'Esquadra. Els 18 anys els deixen anar i si veuen forçats. Esclar, si els deixen anar al carrer després... Doncs tenim un govern que no treballa per la... Això és el que no es pot fer. Ara. Això és el que no es pot fer. Però si no hi ha recursos, què vol fer? Mantenir-los fins que en tinguin 60 d'anys? Aquests 400 nens que s'han distribuït ara allà de Tenerife, o que estan de distribuir, no són cap perill. No són cap perill si se'ls atén bé. No tenen pares, aquests nens? No ho sé. No tenen un govern? No hi ha un monarca al Marroc? No té diners, aquest monarca, per fer-se càrrec d'aquests menors? No? La majoria... Els contribuents catalans anem granats per assumir aquest cost? Jo diria que no. No hi ha manera d'introduir un altre tema? És que és molt difícil. No, és que estem a 1 minut i no hi ha manera d'introduir un altre tema. I tot això venia a que Vox ha trencat amb el PP per als menes. Sí, és que és així. I que Catalunya també es nega, que no diu ni piu, amb els 31, Home, és que ja en tenim prous, però és que per l'amor de Déu. Hem d'entendre que la immigració ve perquè hi ha misèria. I si no entenem això, és que això ningú nega, però la solució no és que vinguin cap aquí, la solució és ajudar-los a desenvolupar-se allà. No és pas que vinguin cap aquí, no venen cap aquí. Ah, no? Escolta, els Emirats Àrabs, saps on són els Emirats? Sí. Doncs, tenen 9 milions i mig d'habitants, un país petit. Però són molt rics, És el 22 més ric del món. Sí. 9 milions i mig d'habitants. Doncs que se'ls enduguin ells? 8 milions són emigrants. Només hi ha 1,5 milió que són autòctons. Només 1,5 milió. Però de quins països són aquests immigrants? El 20% de l'Índia, el 15 o el 16% de Bangladesh, un 7 o un 8% de l'Afganistan. I si no recordo malament, no són uns privilegiats els que són autòctons d'allà i en canvi no tenen cap dret els que venen de fora? Doncs com me'l posa com a model a seguir? No, com a model a seguir no. Com a model de que la immigració
és a tot arreu del món. Sí, a tot arreu del món, però les condicions les posa qui governa cada país, eh? I els nostres governants aquí no han sabut ficar condicions. L'illa de Lesbos està ocupada per migrants que venen de Síria i d'Afganistan i dels països aquells que... Haig de demanar paraula. Està paraula. ocupada la illa de Lesbos i no es pot parar, no es pot aturar. I aquí perquè estem a primera línia de mar i ens venen els del Magreb. No, perdoni, és el que l'he dit abans, a Palamós no hi arriben pasteres. En tot cas, el problema el té Espanya. Catalunya no. Catalunya no fa frontera amb Àfrica. Llavors, per tant, tanquem les fronteres evidentment, i que no vingui ningú. Evidentment. Si Espanya vol incomplir la seva llei d'estrangeria, que l'incompleixi, però no ens pot perjudicar els catalans. Espero que no te'n surtis amb el teu discurs i que no ens converteixis Catalunya, i acabo amb això, que no ens converteixis Catalunya en un país tancat, com jo només en conec un. No, que continuï obert i amb la situació actual. Corea del Nord, l'únic país que conec. Sí que al final serà Corea del Nord, això, sí. El que conec al final... Perquè l'islamisme es va imposant i quan tingui prou poder polític sí que serà una dictadura, això, sí. No, però Corea del Nord és un país tancat on no hi entra ni surt ningú. Voldries això per Catalunya? Un país dictatorial, un país dictatorial. Voldries per Catalunya això? Jo vull fronteres que garanteixin la continuïtat de la nostra cultura i del nostre grau de civilització. Ara sí que demano paraula, però s'ha acabat el tema. És que no hi ha més. Volia parlar de com veuen, perquè a més teníem la sort de tindre la Sílvia, que forma part dels diputats del Parlament de Catalunya, de com acabarà el Parlament de Catalunya, perquè de tot això també se n'ha de parlar al Parlament de Catalunya, o se n'hauria de parlar, però és que no tinc temps, o sigui que només breument, en un minut, o sigui, en 30 segons cada un. Hi haurà pacte Esquerra-Partit Socialista de Catalunya o anirem a eleccions, Sílvia? Jo penso que no hi haurà noves eleccions, que ja ho tenen amanit. El sac i ben lligats. I ben lligats, sí, sí. I que hi ha, evidentment, els interessos partidistes, com sempre, per davant dels interessos de la nació. Ramon, menys de 30, Sí, no, un minut. També tinc una mica de por, a les noves eleccions, però espero que no. Confio i desitjo que no hi hagi noves eleccions, perquè no resoldrien res, perquè ja és un moment d'intentar posar pau i intentar trobar una solució perquè Catalunya avanci, perquè a Catalunya tenim molts projectes encallats, això de no tenir govern fa que la cosa estigui molt encallada. Penso que és molt important que hi hagi un pacte i que hi hagi govern. No sé quin serà, no sé quin serà, però que no hi hagi noves eleccions. Això de cap manera. De cap manera. Que hi hagi un govern i que no ens haguem de menjar els torrons encara amb un govern provisional. Doncs veurem com acaba. La Sílvia ho veurà en primera persona, nosaltres ho veurem des de la tribuna, que es diu Sílvia, que passis un bon estiu, perquè clar, ja no ens tornem a retrobar fins al setembre. Ramon, tu i jo ens veiem al vespre parlant de cine, relaxadament, al sofà, que arriba el cap de setmana. Gràcies, de veritat, per estar amb nosaltres ambdós. Tornem dilluns. Gràcies a tothom. Bon cap de setmana. Molt bé.